Domestic Data Streamers és un estudi creatiu de Barcelona que vam néixer fa 9 anys i vam néixer una mica post-boom del Big Data i volíem explorar bàsicament com podíem comunicar les dades d'una altra manera, que fossin més comprensibles i accessibles per la ciutadania per entendre-les i per, conseqüentment, prendre les decisions més coherents respecte a aquestes, no? Llavors vam començar a explorar art, disseny i tecnologia com a llenguatges per veure com podíem generar experiències immersives que apropessin a la ciutadania el que les dades representen i realment signifiquen. Llavors fem exposicions, campanyes de comunicació, estratègies de comunicació, instal·lacions immersives i molts formats digitals també per explorar noves maneres de comunicar les dades. La idea de l'exposició del País d'Internet neix d'un encàrrec de la Regidoria de Participació i de Drets de Ciutadania i del Canòdrom, que bàsicament el que ens van demanar és si podíem fer una proposta d'exposició i instal·lació que apropés a la ciutadania les principals temàtiques i mirades sobre els problemes d'internet, de la societat, de la democràcia i la tecnologia. Llavors, bàsicament, l'exposició busca, per una banda, presentar quins són els problemes dels models dominants de producció i desenvolupament de tecnologies i alhora presentar també possibles solucions i alternatives a aquests models que com a ciutadans i ciutadanes podríem crear i demanar de manera més democràtica i per tenir una tecnologia que sigui per totes, amb totes i accessible per tothom, bàsicament. L'exposició del País d'Internet proposa al públic pensar Internet com si fos un país. El que fa és convertir les principals problemàtiques de l'internet d'avui en quatre pilars que tindria qualsevol país, que són el govern, els recursos, la cultura i les infraestructures. I també convida a la gent a pensar-se com a ciutadans d'aquest país i per tant entendre que tenen unes responsabilitats i també la capacitat de reimaginar i pensar quins drets volen tenir en aquest país.